avui ho estarem parlant, de que no hi poden actuar, que doncs han tingut aquesta malaltia i doncs un record per a ells. I ara voldria donar les gràcies sobretot a l'organització, al Blai, al Ramon, bueno, a tots els que fan possible aquesta organització, que aquest festival també s'estengui per totes les nostres contrades. Això és cultura, pensem que cada any dic el mateix, és cultura, i quasi que no em vull estendre més perquè els protagonistes són ells. Donar les gràcies a tots i disfruteu d'aquest entorn meravellós que teniu i que passeu una bona nit a tots. Moltes gràcies. Hola, bona tarda. Benvingudes i benvinguts al Mas de Sant Marcell. Estem molt contents que esteu aquí. Nosaltres, aquest és el tercer any que el Terrer ens deixa organitzar un concert en el Mas i donar-li vida. Des d'aquí voldríem agrair al Blai Rosés que ho ha fet possible i voldríem agrair que sigui capaç d'organitzar un festival tan singular i de tanta qualitat. La cultura sempre ens fa millors. Gràcies per haver vingut. Bon vespre a tothom. Des del Mas de Sant Marcell ens fa molta il·lusió explicar-vos el nostre projecte, que va avançant mica en mica. Enguany portem 16 hectàrees recuperades, 4 més que l'any passat, de vinya, i seguim treballant per anar endreçant la resta de la finca. El nostre objectiu és poder oferir un bon producte de qualitat i sentim que cada dia hi estem una mica més a prop. Moltes gràcies i que gaudiu de la vetllada. Bé, bon vespre, aquest mar tan incomparable, tan bonic, un any més. No, l'amo ja ha parlat. És que han parlat, davant meu no s'han presentat, però bueno, suposo que els coneixeu. Jo sóc el president de l'ADO Pessigurana, vinguem en nom del Consell Regulador. Primer gràcies al Salvador. El Salvador és l'alcalde de Cornudella, per qui no el conegueu. És una de les primeres persones que va donar suport a mi i al Pau Fort quan vam començar el festival fa 6 anys. De fet, a Cornudella sempre hem fet concerts a la cooperativa, a la Renaixença, a dalt de Siurana. Demà fem un concert a la plaça de la Vila, molt recomanable, un concert gratuït, d'una parella que es diu En Aigua. I bueno, ara potser m'emocionaré perquè amb el Salvador crec que es mereix un reconeixement molt gran, ha fet una gran feina aquí a Cornudella. Ara diré el que m'acaba de dir, que no es presentarà a les pròximes eleccions. A mi em sabrà molt de greu que no puguem tornar a treballar junts perquè ha sigut una entesa des del primer dia i m'agradaria un fort aplaudiment per aquest senyor. I res, el segon agraïment és pels cellers de l'Aldea Montsant, els diré tots. El celler Gritelles, el celler Marroig, el celler Runadelles, Coca i Fitó, la companyia vitícola Sileo, el celler Placeta, de Guiamets, la cooperativa de Falset Marçà, l'agrícola de Ullamolins, la cooperativa de Cornudella de Montsant, el celler Capçanes, Horto Vins, el celler Unió, el celler de l'Era i el celler Sant Rafel. Aquests 15 cellers per mi són igual de protagonistes que la música i que el lloc. I gràcies a tots per ser-hi, és una contribució espectacular. Tan maravilloso. Muchísimas gracias, vamos a pasarlo bien. Están sentados muy sabrosos ahí, pero también se puede bailar, esto es para gozar. Se puede gozar de todas las maneras, sentado, acostado, aquí, quiera. Seguimos continuando, nosotros somos los científicos del sabor y esta noche vamos a hacer un repertorio de música cubana, ¿sí? Música cubana con influencia un poco del jazz. Hemos grabado un álbum que se llama Sabor y Medio, un álbum de, bueno, ¿quién dice que su hijo es feo? Pues nosotros vamos a decir siempre que nuestro álbum es el mejor, el más guapo. Se lo recomendamos, está en todas las redes, lo pueden encontrar donde quiera. Sabor y Medio, de los científicos del sabor. Seguimos continuando con Mambo Infierno, dice así. ¡Bravo!
caballar se ha formado el arrojo mambo. A esa invitación que nos han hecho, le respondemos sí queremos. Muchísimas gracias, familia. Somos los científicos del sabor.